Nike Terra Kiger 9, sens dubte una bamba ideal per la competició per a aquelles curses de curta i mitja distància que sens dubte ve carregada de canvis en comparació amb les versions anteriors. Així que si vols saber més sobre ella, queda fins al final i sobretot no oblidis subscriure't que com ja sabeu ajudeu un piló. Ara sí, dit això, som-hi! Doncs bueno, començarem amb la sola, sens dubte una sola amb un compost propi de la marca nord-americana, Nike. Llavors, sens dubte, en comparació amb les versions anteriors, he notat una millora molt notable en quant a la tracció, en camins tècnics i també en terrenys humits. No allò excessivament molls, però que estiguin una miqueta humits. Sí que és veritat que en terrenys enfangats encara continua sent el seu taló d'Aquil·les. Aviam si amb les versions que vindran ara, igual que han fet amb la C-Gamma, i també van fer amb les Ultrafly, és ficar-li la sola Vibram Mega Grip. Ojalà en la versió 10 ja puguem veure les Kiger amb sola Vibram Mega Grip. Doncs bueno, com us anava dient, aquesta sola ha millorat molt la tracció en les versions anteriors, a sobre ha canviat molt el seu dibuix. En les versions anteriors era un taco una miqueta més recte, en canvi aquest l'han fet en forma de cunya i una miqueta més de prominència. Així d'aquesta manera guanyem tracció amb una gran varietat de terrenys. Principalment han millorat molt en quant als terrenys tècnics. Llavors també la seva durabilitat és una durabilitat una miqueta millor que en les seves versions anteriors, porta una miqueta més de 100 km i el TAC encara està bastant nou i molts direu, hòstia, 100 km ja és poquet, però sí, en les versions anteriors a la que portava ja 100 km ja estava bastant gastat i principalment de la zona de la punta. En canvi amb aquesta nova versió el taco, com podeu veure, doncs encara està molt nou. Llavors, en quant a la mitja sola, trobem uns perfils mitjos baixos, més tirant baixos que mitjos, amb una altura a la part de darrere de 29 mm i a la part de davant de 24 mm i mig, en el que fa un drop total de 4 mm i mig. És un drop ideal per a aquell corredor que busqui una bamba ràpida, ja que la bamba, un cop te la fiques, doncs t'incita a anar ràpid, ja que t'obliga, diguéssim, a caure més de punta al ser un drop més baix. Llavors també trobem l'espuma React ja present en les versions anteriors, encara que sí que és veritat que en aquesta nova versió doncs, l'he trobat com més acolxada i més estable. Segurament que és perquè deuen haver millorat l'amplada de la bamba. Doncs bueno, com ja sabeu molts, l'espuma React és una espuma molt reactiva, duradera i estable que porten molts models de l'asfalt i que també el van començar a incorporar en els seus models de trail. Llavors, sí que és veritat que un dels grans canvis que molts fans d'aquest model doncs, demanàvem és que traguessin el Air Zoom. En les versions anteriors, igual que les Pegasus d'asfalt, doncs tenien aquí davant la càpsula d'Air Zoom. Què passava amb això? Que la que et ficaves en corriols molt tècnics, amb molta arrel, doncs podies tranquil·lament punxar per sota amb alguna arrel que trepitjaves i rebentar la càmera d'aire i a prendre pel sac doncs, les bambes. En canvi, amb aquesta nova versió doncs, l'han retirat. Això sí, per molt que l'hagin retirat, l'he trobat molt més reactiva que en les seves versions anteriors. Així que un punt a favor. Llavors, en la zona de l'upper trobem un upper molt flexible, bastant minimalista, però alhora molt ben protegit. Sí que és veritat que la zona de la puntera l'he trobat una miqueta més tova que en les versions anteriors. Ojalà hagués sigut un pelat més dur el termosellat aquest d'aquí, per protegir una miqueta més els dits, però tot i així al pujar a la sola protegeix bastant en la zona dels dits. Llavors, en el xassis de darrere, un xassis molt ben reforçat, amb aquest tirador per facilitar incorporar la bamba, i en la zona del coll, acolxada, que d'aquesta forma guanyem confortabilitat, però també guanyem una millor estabilitat de la zona del turmell. I llavors, en quant a la subjecció, una molt bona subjecció, sí que és veritat que ha guanyat en amplada en les seves versions anteriors, que això també es tradueix en més comoditat, però alhora és una bamba que un cop cordada i tot, doncs t'agafa molt bé el peu, però sense provocar molèsties durant la carrera. Llavors també a la llengueta li trobem una miqueta més decolxat en comparació amb les versions anteriors, que això també es proporcionarà millor comoditat perquè, com ja sabeu, a mida que anem sumant quilòmetres, el peu doncs, se'ns va inflant. Així d'aquesta forma no ens molesta un cop cordada. Llavors, pels que som corredors que portem plantilles,
És una bamba que cap perfectament la plantilla dins, millor que en les versions anteriors, perquè, com ja he dit, és un puntet més ample que en les seves versions anteriors. Això sí, la seva plantilla de sèrie ve una miqueta enganxada, però és fàcil de desenganxar. Llavors, en quant al pes, és una bamba que pesa uns 270 grams aproximadament en una talla estàndard, en el cas dels homes, i uns 230-240 en la talla de dones. Sí que és veritat que molts diran, hòstia, per ser una bamba lleugera, doncs és una bamba que pesa bastant. Però sí, al igual que les Pegasus Turbo, que ja vaig fer a la review, que us la deixaré a baix a la descripció per si encara no l'heu vist, encara que siguin bambes que dius, hòsties, per ser bambes lleugeres pesen bastant, un cop te la fiques, doncs és una bamba que no pesa res. És una bamba molt lleugera que se t'adaptarà des del primer dia que te la fiquis en el teu peu. Llavors, és una bamba que recomano jo per a aquest corredor o corredora de pes lleuger, pes mig, màxim, apuraria els 75 quilos, que sens dubte tingui bastanta bona musculatura, ja que, com us he dit, és una bamba que no té massa estructura, encara que sigui una bamba bastant ben protegida i amb una molt bona subjecció. Però tot i així, millor que sigui un corredor amb molt bona musculatura i que tingui una miqueta de bona tècnica, ja que el drop és bastant baix. Llavors, en quant a la distància, és una bamba ideal, com ja us he dit, per a aquelles curses de curta i mitja distància. Què vull dir amb això? Vull dir que poden ser curses des d'un 5-10 km de muntanya fins a tranquil·lament els 21-30. I jo no passaria d'aquests 21-30, ja que és una bamba que a partir dels 25 km, almenys jo personalment, doncs es comença a notar ja bastant el que ve a ser el terreny. Ara, si sou un corredor que li agrada notar el terreny i que li agrada anar amb perfils baixos en distància llarga, és una bamba ideal que es podria estirar inclús fins a la distància marató. Però sobretot, si el voleu estirar fins a la distància marató, el que us he dit anteriorment, millor que sigui un corredor que tingui una molt bona musculatura i bona tècnica. Ja que la seva amortiguació sí que amortigua molt bé i és molt còmoda, però no és excessiva. Si busqueu una bamba ja més cap a la marató, jo us recomano més anar cap a la C-Gama. Llavors, en quant al seu tallatge, és un true size, o sigui, què em refereixo amb això? Que és una talla que mai fallarà, o sigui, si tu fas un 43, agafes un 43, si fas una 44, una 44. Almenys en tots els models de Nike mai m'ha fallat, jo sí que faig un 43, i amb un 43 amb tots els models de Nike, ja sigui d'asfalt com de muntanya, em va perfectament. I llavors, en quant al preu, és un preu de venda de 150 euros, però com sempre us dic, si busqueu per internet, segurament les trobareu per 100, inclús per 90 euros. Així que, si dediqueu una estona a buscar per internet, sempre trobareu gangues. Així que, per anar finalitzant el vídeo, en resum, és sens dubte una bamba ideal per aquell corredor de pes lleuger que busqui una bamba per la competició que sigui ràpida, dinàmica, estable i alhora confortable. Així que, fins aquí el vídeo d'avui. Us recordo que a baix a la descripció us deixaré les meves xarxes socials per si em voleu seguir per allà. Sobretot, si us ha agradat, doneu-li un bon like, no oblideu subscriure-vos i ara sí, fins la pròxima.